El primer cop que vam quedar i vam xerrar, ja va haver-hi molta sintonia. Vam veure bastant clar que volíem construir un projecte comú. I un dia vam dir, què, ho fem? Sí, tot i que tampoc teníem molta experiència. Però ens vam llançar i estem molt satisfets. Els dos creiem en models alternatius d'habitatge basats en la inclusió, la sostenibilitat i la propietat col·lectiva. I per això ens vam unir a la sectorial d'habitatge cooperatiu. I tant, va ser un maig com una casa.